L'Arxiu Històric de Tarragona es troba al cor d'una ciutat amb més de 2.000 anys d'història, al bell mig de la Rambla Vella, número 30. Un espai on el nostre passat es reuneix, es preserva, s'estudia i es posa a l'abast de tothom per ajudar-nos a comprendre qui som i d'on venim. Els arxius històrics provincials van ser creats l'any 1931 pel decret de la Segona República, amb l'objectiu de preservar i facilitar el patrimoni documental, en especial la documentació notarial de més de 100 anys d'antiguitat. L'Arxiu Històric de Tarragona, creat l'any 1944, és el més antic dels 3 arxius històrics provincials i conté documentació del segle XI fins a l'actualitat. Des de l'any 1981, el Departament de Cultura s'encarrega de la seva gestió dins del Sistema d'Arxius de Catalunya. Segons la Llei 10/2001 d'Arxius i Documents, forma part de la xarxa d'arxius comarcals, una estructura que vetlla per la conservació i la difusió del patrimoni documental del territori. L'arxiu custodia més de 200 fons i col·leccions de procedències diverses, fons de l'Administració de la Generalitat de Catalunya, de l'Administració local i de l'Administració perifèrica de l'Estat. Destaquen especialment els fons notarials, que contenen escriptures civils, vendes, arrendaments, testaments, préstecs, i que són clau per comprendre la vida quotidiana i l'organització social d'altres èpoques. També hi tenen un paper rellevant els fons comercials i empresarials, amb un ampli ventall de documentació, entre els quals destaquen la vinícola de Müller, la licorera Chartres, Ràdio Tarragona o el fons Tarracovisió. El conjunt es completa amb fons senyorials, judicials, registrals, institucionals, religiosos, d'associacions, fundacions i fons personals i patrimonials. Entre els seus tresors hi ha un valuós conjunt de documentació fotogràfica, com el fons Canadell, el fons Raimon, el fons Cabezas o la col·lecció de l'Agrupació Fotogràfica de Tarragona. Més de 6.000 metres lineals de documentació conformen un patrimoni documental divers i viu, integrat per documents textuals, sonors, fotogràfics o audiovisuals, que van des dels suports en paper o pergamí fins a formats digitals. La riquesa d'aquest conjunt és fruit tant de la seva llarga trajectòria com del ventall de serveis que ofereix al territori. Com a arxiu comarcal, vetlla pel patrimoni del tarragonès, donant suport a les administracions locals i al Consell Comarcal. El servei d'assistència s'ofereix al Consell Comarcal del Tarragonès i als municipis de la comarca, especialment aquells que tenen menys de 10.000 habitants i no tenen arxiver propi. Actualment es dona servei de manera presencial a 6 municipis i 2 d'ells tenen bona part de la seva documentació ingressada aquí a l'Arxiu Històric. La resta de municipis ens demanen de manera puntual aquesta assistència. Com a arxiu provincial, dona servei a l'administració de l'Estat dins de la demarcació de Tarragona, custodiant fons rellevants pel seu volum i diversitat, com els de la Delegació Provincial d'Hisenda, la Gerència Territorial del Cadastre o el Govern Civil. I què passa amb tota aquesta documentació? Com s'organitza, com es conserva, com s'hi pot accedir? Els arxius històrics provincials, com la resta d'arxius, realitzen el tractament de la documentació en base a 5 grans eixos interrelacionats entre si. Classificació i descripció, per entendre què és cada document, d'on prové i per què es conserva. Conservació i restauració, neteja, desinfecció i altres tècniques per garantir la preservació dels materials. Digitalització, permet reduir la manipulació dels documents originals i facilita l'accessibilitat des d'arxius en línia, una eina de la xarxa d'arxius comarcals del Departament de Cultura. Informatització, per fer més eficient la gestió dels fons. Accés i difusió, l'arxiu és obert, viu i al servei del coneixement i també de la ciutadania en tant a exercir els seus drets davant l'administració. El tractament documental dels fons permet el control dels fons ingressats a l'arxiu, garantir la conservació de la documentació en les condicions ambientals pertinents per a la seva preservació, millorar l'accés dels usuaris, ja sigui presencialment, en línia o a través del servei de referència i difondre els fons dipositats a l'arxiu. L'arxiu organitza xerrades, jornades d'estudi, cicles, exposicions i visites guiades
i elabora publicacions per donar a conèixer els seus fons i promoure la recerca. El servei didàctic apropa als estudiants al treball amb fonts primàries i col·labora amb universitats i centres educatius per fomentar la recerca i la formació en arxivística. Des de la Universitat Rovira i Virgili volem fomentar aquesta connexió amb el territori. De fet, els nostres estudiants seran futurs historiadors de l'art i arqueòlegs, i una de les fonts més importants per exercir aquesta professió són les fonts documentals. Per tant, els arxius són indispensables en la recerca històrica i en la seva formació com a futurs professionals de la història. El Departament de Cultura també impulsa beques de formació per preparar futurs professionals i oferir-los experiència en l'àmbit arxivístic. La meva experiència aquí a l'Arxiu Històric de Tarragona ve de la mà d'un programa de beques en matèria d'arxiu que ofereix l'Oficina de Suport a la Iniciativa Cultural, que et dona l'oportunitat de treballar durant 10 mesos aquí a l'arxiu. Sens dubte ha sigut una experiència molt gratificant, que m'ha obert molts camins professionals i moltes oportunitats laborals. El Fons Canadell és l'arxiu fotogràfic del fotògraf Valentí Canadell, de Tarragona, el meu pare. Consta de més de 370.000 negatius de diferents formats, que tenia un valor no només artístic o la feina d'un fotògraf de 50 anys, sinó també un valor com històric. Buscava un lloc on es pogués preservar, divulgar i també per la seva consulta de la ciutadania. Tindre el fons aquí a l'Arxiu Històric significa per mi un lloc on sé que el cuidaran. Aquest patrimoni no només es conserva, es comparteix, s'explica i es transforma en eines per al futur, garantint que la història sigui accessible a tothom. L'Arxiu Històric de Tarragona conserva les veus d'un poble que mai no ha deixat d'escriure la seva història. És una memòria viva, al servei del coneixement, de la memòria històrica i dels drets dels ciutadans. I avui, com ahir, ens convida a seguir llegint-la.